Doncs en una tarda de dimarts plujosa, nosaltres hem vingut al camp del carrer Girona per veure com els més petits de l'Esport Club Granollers no aturen els seus entrenaments malgrat la pluja. Avui veurem de la vora com treballa l'escoleta i com treballen els equips prebenjamins d'aquest club. Veniu! L'Oriol Huguet és un dels jugadors d'aquest prebenjamí B. Ell és defensa, crec que ets Oriol? Sí. Explica'm una mica com comença la teva vinculació amb aquest club. Per què decideixes jugar a futbol? Perquè m'agradava molt i bueno, vaig començar des de l'escoleta, al principi, fins ara. Explica'm com és un entrenament com el que estem avui aquí a l'Esport Club. Què és el que feu quan arribeu durant l'entrenament? Bueno, alguns cops, quan ens acabem de canviar, ens deixen aquí, fem quatre passes o alguns cops ens hem d'esperar. Llavors comencem, fem conducció i això, després fem exercicis d'aquests, de xut, i si al final tenim temps, fem un partit. Ara amb qui som és amb un porter, ell és l'Arnau Retxe. Arnau, explica'm, tu per què ets porter? Perquè m'agrada molt. T'agrada molt? Què és el que t'agrada més de ser porter? Tirar-me el terra pel costat. I tu, a nivell personal, com et planteges un partit? Perquè el porter ha d'estar molt concentrat. Com ho fas, tu, això? Fer així. Doncs som ara amb en Juan Antonio Do Pozo, conegut en el club com a Dopo. Ell és el coordinador de futbol 7 d'aquí l'Esport Club Granollers. Avui ens centrarem en aquesta escoleta i en aquests prebenjamins. Amb quina filosofia treballeu amb aquests nens tan petitons? Merament formatiu, és a dir, no hem de perdre la realitat de la situació quina és a dir, els nens venen aquí a practicar l'esport que els hi agrada, que els hi encanta, i a partir d'aquest aquest gust per l'esport, volem aconseguir una formació integral del jugador, no només en aspectes esportius. I com ho aconseguiu, això, en els entrenaments? Amb quin tipus de treball ho aconseguiu? Bueno, portem a terme una metodologia de treball pròpia. De fet, aquest any hem incorporat dintre de l'organigrama una persona que es dedica o que controla i estableix aquesta metodologia de treball, ¿vale? En base a establir uns objectius d'aprenentatge adequats a cadascuna de les edats dels nens i sota aquests objectius establir unes tasques, unes tarees per poder portar-los a bon fi. No? Ara som amb en Martí Bou, ell és entrenador d'aquest prebenjamí B. A priori, a principi de temporada, com et planteges el teu curs amb aquests nanos i quins objectius us marqueu? Bé, els objectius, bàsicament, no és l'objectiu de formar i ensenyar. No, en aquesta edat no tenim la idea de competir, de guanyar resultats, però el que ens interessa, el que ens quedem sempre, és en el joc. Hi ha vegades que perdem i el joc doncs és positiu, i el que fem és felicitar els nanos perquè cada partit tenim uns objectius que hem de complir independentment del resultat. Parla'm d'algun d'aquests objectius que dius que us marqueu partit a partit. Bueno, des de coordinació ens marquen una sèrie d'objectius tècnics, tàctics, doncs hem d'anar intentant, doncs, en aquest cas, doncs, els jugadors que tinguin jugar amb diferents sistemes, que coneixin diferents posicions, a més, uns valors que ja van, diguem-ne, molt lligats, valors de companyerisme, des de respecte al rival, de les instal·lacions, doncs una mica tot això. La Júlia Palacios, que és aquí al meu costat, és l'única nena que hi ha en els prebenjamins de l'Esport Club Granollers. Júlia, explica'm una mica d'on surt la teva afició de voler jugar a futbol. Pues, a mi m'agradaria jugar perquè el meu germà va jugar. A mi em va agradar. Explica'm quines coses t'han explicat aquí en el club des que estàs aquí. Què és el que has après del futbol? Coses que potser no sabies. Pues fer els passes, els controls i els xuts. Molt bé. A l'escola, amb les teves amigues, tu els expliques que jugues a futbol i les intentes animar perquè puguin venir també i fer un equip? Sí.
què et diuen elles? Com ho fas per jugar tan bé? En Jep Oliveres és jugador del Prebenjamí A. Jep, explica'ns, quan fa que estàs aquí al club i per què vas voler venir a jugar a futbol? Fa 2 anys que estic en aquest club perquè volia vindre a aprendre a xutar amb la dreta, perquè jo xuto amb l'esquerra. Aquests que estan aquí darrere són els teus companys d'equip. Explica'm què estàveu fent ara. Pues intentar fer passes sense que te la robin i assegurats els passes. En aquest petit passeig pel camp del carrer Girona hem descobert com els prebenjamins treballen i es prenen seriosament el seu repte d'aprendre a jugar a futbol i també d'aprendre a relacionar-se amb els seus companys i d'aprendre els valors que els aporta aquest esport. Nosaltres seguirem aquí i fins i tot entrenarem una mica amb ells.